Tribunal Constitucional declara definitivament il·legal la casa Amparanya. Ho acabem de saber després d'anys d'espera, ha dictat sentència i resol d'esta manera el recurs presentat pel govern socialista l'any 2010 contra un article de la llei valenciana de casa. Per al Constitucional, el parany no és selectiu com considerava la normativa autonòmica que el va autoritzar com un sistema tradicional de casa a la Comunitat Valenciana. Esta decisió suposa la prohibició definitiva del parany, ja que contra esta sentència no hi cap recurs.